Els humans naveguem a vela des de l'antic Egipte, 3.200 anys abans de Crist. Però són els xinesos, els 600 abans de Crist, els primers que aconsegueixen alliberar-se dels remers i propulsar-se només a vela. Al segle XIII, la vela llatina d'origen musulmà és la vela predominant a la navegació a la Mediterrània. Al seu voltant i amb les possibilitats que aquesta dona es teixeix tota una cultura, una manera de veure el món i explicar-lo. Actualment hi ha un moviment cultural a la Mediterrània per recuperar la vela llatina, per fer valer els oficis, la terminologia, els utensilis i les eines, vestigis que formen part de la manera mediterrània d'explicar el nostre pas. Hem desenvolupat un petit barco a escola com un optimist, però amb una vela llatina. I això se va a tot arreu de la costa del Rosselló, una setmana, 2 setmanes dins cada municipi de la costa i els joves poden fer cursets. Si poses els nanos a sardinals que són molt pesats, això, mira, és una cosa que s'avorreix. Doncs ara hi ha tot un node cultural a l'entorn d'aquestes petites barques. De quan el mar començava molts quilòmetres terra endins, de quan les eines i els estris es feien per i per la mar. El que s'està fent és un tram d'un rai per poder mostrar com es baixava antigament la fusta al Pirineu català. Nosaltres som de Nargó, baixàvem pel Segre i fins a arribar a Tortosa. Això va ser un ofici que es va mantenir fins al 1933, és l'última baixada que es coneix, i aquesta fusta permetia, entre d'altres, la construcció dels vaixells aquí a Calafell i a tota la costa catalana, a part de bigues per les cases, etc. Això és un porró de barca que els forraven d'espart i d'aquesta manera, per un costat, estaven protegits de cara als impactes, però per l'altre costat feia l'efecte com els cantis, que l'aigua, si tu mulles l'espart, l'aigua s'evapora i refreda l'interior. I llavors es conservava sempre fred el que hi havia dins. Estem intentant que l'art de navegar a la vela llatina sigui declarat Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. Estem treballant en això i esperem que, amb una mica de sort, l'any que ve podem donar la campanada que ja hem arribat a ser Patrimoni Immaterial. L'any 2007 vaig publicar un llibre que es deia Paraules de mar. Fa 2 anys vaig publicar un altre que es deia Paraules de riu, que feia referència a tota la terminologia de la navegació tradicional aquí a la zona de l'Ebre. I us puc dir que en aquests moments estic acabant, treballo conjuntament amb el Centre de Terminologia de Catalunya, estic acabant un treball que incorpora més de 7.700 termes nàutics en català, però en català dels països catalans. Vol dir que incorpora la parla del País Valencià, la parla de les Illes, la parla de la Catalunya Nord i diferencia la terminologia en català, per exemple, entre la Costa Brava, la Costa Central, la Costa Daurada o les Terres de l'Ebre. Fins i tot hi ha terminologia de l'Alguer. L'escultura també és els noms que tenen els caps dins l'embarcació, les parts de l'embarcació, tot això s'està perdent i clar, aquests noms que ens van transmetre els nostres avantpassats s'estan deixant de fer servir, no? La trossa, el cassanell, el dogal, totes aquestes paraules, no? Clar, tot això forma part també d'aquesta recuperació que hem de fer, que és la recuperació immaterial de tota aquesta tasca que s'està fent, a part de recuperar els vestiments, recuperar els oficis relacionats i també tots els vocables que se fan servir, ¿no? Que al final, pues estas embarcaciones las recuperamos para que no se pierda la memoria. O sea, al final la memoria marinera, pues ¿qué te voy a contar yo, no? Pues, siempre que nos dicen vascos, pues estos de monte que van con hachas por la calle, yo qué sé, ¿no? Pero las hachas también se utilizaban para hacer barcos, no solo para talar árboles, ¿no? Esos árboles que se talaban, pues la mayoría, pues un gran parte de árboles, pues se suministraban a astilleros que estaban por la costa, no? Volem una Mediterrània de rallers, de mestres d'aixa, de ribots i porrons, de polps i garoines, amb olor a fusta, de navegació tranquil·la i vela triangular, de joves i patins, on tots ens hi tornem a trobar.